Els Premis Perifèrics és una iniciativa que naix amb l'objectiu de posar en valor tot el que és un territori que comparteix cultura, que comparteix relacions socioculturals, relacions socioeconòmiques, que al llarg de la història han tingut aquest intercanvi tant de gent, de persones, com d'activitat econòmica. I vist des de lluny, de les grans capitals, com pot ser Barcelona, València o Saragossa, és un territori que viu des de la perifèria. I nosaltres podem continuar sent perifèrics, serem sempre perifèrics, però el que no podem ser són invisibles, i això és el que pretenem. Els Premis Perifèrics tenen un valor de mobilització en un espai que està a dues bandes del riu Sénia, per tant està a 3 comunitats autònomes, però que junts som una comunitat de 300.000 habitants, una comunitat que és la xifra ideal perquè els mitjans de comunicació digitals, en aquest cas el diari digital ebredigital.cat i el del nord de Castelló, Comarques Nord, poguéssim crear un espai de comunicació i de relació que jo crec que té perspectives de futur. Els Premis Perifèrics es celebraran el dijous 10 d'abril en la Lira d'Amposta, on esperem que hi hagi més de 400 persones, tant de l'àmbit institucional, de l'àmbit dels emprenedors, de l'àmbit socioeconòmic, sociocultural. Serà una trobada, per tant, de tota la vida cultural, social i econòmica de les 8 comarques que conformen aquest territori de confluència d'Aragó, Catalunya i el País Valencià. Canal T forma part de l'organització, si bé és el diari digital el que organitza els premis dins del grup Ebremèdia, que a més estem molt contents perquè vindrà el ministre d'Indústria i Turisme, el senyor Jordi Hereu. Comarques Nord o Nord Televisió participen en aquesta iniciativa que és fruit de la sinergia en els companys de Terres de l'Ebre, en els companys de Canal Terres de l'Ebre, en els que ja compartim des de fa 10 anys aquesta sinergia col·laborativa en la que estem editant, estem produint un informatiu d'aquest territori. I de fet aquests premis naixen un poc d'aquesta trajectòria de col·laboració. Pensem que en aquesta sinergia ha sigut molt positiva per a tots, per a l'àmbit comunicatiu dels nostres territoris, i en aquest nou pas pretenem consolidar aquesta relació que esperem que continuï durant molts anys.